El submarí, amb Mariona Tomàs. I atenció, anava a dir, posem-nos drets, perquè dissabte tenim home. La crítica l'ha considerat com una de les millors veus masculines del jazz del país. De fet, torna a Terrassa, ja va venir, això sí, com a oient d'un festival de jazz que em sembla que feu, Susana, i per tant, fa uns quants anys que va venir, se'n va enamorar i encantat de pujar fins i tot dalt de l'escenari, perquè estem parlant, Susana, d'Antus, que ens porta un concert fantàstic el dissabte, oi? Doncs sí, ell torna a ser a Terrassa, torna al club també que li va donar l'alternativa en aquesta ciutat, com és la Nova Jascava. Això era el 2017, presentant un disc que va tenir molta anomenada, Calidoscopi, que sí, el va posicionar també dins dels premis com a revelació, no? Com a músic revelació, i després de diferents treballs discogràfics arribarà dissabte de nou per fer la presentació oficial a Catalunya d'aquest Acrobatic Heart, que és el seu nou i flagrant treball discogràfic. Doncs escolta, que tu ja has pogut parlar amb ell, a més aquí a la Ràdio Municipal, però si et sembla, ja que el tenim a l'altra banda del fil telefònic, escoltem i saludem el músic sicilià Antus. Bon dia! Hola, molt bon dia, encantat de saludar-vos. Un plaer, Antus, la veritat és que gràcies per navegar avui amb el submarí, però explica'ns, ara ho apuntava la Susana, aquest dissabte a Terrassa ens presentes Acrobatic Hearts, explica'ns una mica què hi trobem en aquest viatge musical de 8 temes. Doncs en aquest viatge musical de 8 temes trobem un cop més jazz contemporani amb sons de la nostra Mediterrània. Soc un apassionat del Mediterrani, són sons que m'han acompanyat tota la vida i per tant ara estan farcits, diguem-ne, del jazz. Per tant, trobem aquesta fusió i ho faig amb composicions pròpies, però també amb una fusió de llengües. Cantaré en català, sí, evidentment, cantaré en anglès, sí, i també en una llengua inventada. No? Sí. Explica'm, perdona, Antus, això de la llengua inventada, explica'm una mica, perquè no és l'esperanto, que ja està inventada com a llengua, sinó que entenc que a partir, segons tinc entès del teu sicilià natal, has construït una nova llengua parlada i musical, no? Sí, diguem-ne que el meu sicilià, diguem-ne, influeix sobre la creació d'aquests sons que formen aquesta llengua inventada, però efectivament, després de tants anys aquí a Catalunya, també la llengua catalana d'alguna manera ha influenciat amb els seus sons aquesta llengua inventada i també segurament altres sons que he estat escoltant pel Mediterrani. Per tant, tot contribueix a crear aquest idioma inventat que millor es presta a les composicions que ha estat component. Home, els que ja hem pogut escoltar una mica el teu treball ens han enamorat. És una mica, deixem-ho dir així, per acabar, un oxímoron, perquè és delicat, però alhora té molta força, no? I, per tant, entra, allò que dic jo, directe en vena i fa bategar aquest cor. Per acabar, Antus, què significa per tu trepitjar la Nova Jascava? Diguem-ne que la Nova Jascava, i tothom que s'estima el jazz ho sap, és un dels llocs més emblemàtics del jazz a Catalunya, i per tant el fet de poder presentar aquest nou disc de forma oficial, estrenar Acrobatic Heart a la Nova Jascava, és un plaer, és un honor per tots nosaltres, que com dèieu vosaltres, el dissabte a les 10 doncs serem allà. Doncs allà hi serem. Gràcies per ser-hi, valgui la redundància, per l'emoció i per la sensibilitat. Una abraçada i que vagi molt bé el concert, Antus. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Quina meravella, quina delícia, Susana. Antus, com dèiem, dissabte, dia 6, el tindrem, ara l'estem escoltant de fons, i tancarem, diguem, la setmana jazzística.